A principis de la temporada 1957-1958 es va fer realitat la gran il·lusió del barcelonisme, la inauguració del Camp Nou, un estadi en la construcció del qual hi va intervenir molt directament aquell equip de Ladislau Kubala que va augmentar considerablement el nombre habitual d'espectadors. Però l'estadi va ser obra de tots. Agustí Montal, pare, va comprar els terrenys durant el seu mandat i Francesc Miró Sans va culminar l'obra que va ser projectada pels arquitectes Francesc Mitjans, Josep Soteres i Lorenzo García Barbón. El motiu de fer l'estadi era que el camp de les Corts els havia quedat petit i tocava el carrer. Tenia les seves files rectes com si es tractés d'un camp de tenis. Es va comprar un solar que anava de la travessera fins al cementiri de les Corts i per al qual es va projectar l'estadi. La qüestió econòmica va tenir molts més problemes. La directiva de Miró Sans va pensar que el finançament quedaria cobert per les aportacions dels nous socis i abonats a través d'un pagament anticipat per 3, 4 o 5 temporades. No va ser així, i es va necessitar de sol·licitar crèdits als bancs per valor de 70 milions de pessetes. També van haver de recórrer a l'emissió d'obligacions hipotecàries i bons de caixa per un valor total de 160 milions de pessetes. I tot i així, no van arribar a cobrir el pressupost que s'havia disparat de tal manera que aquell deute va ser una important rèmora per l'economia del club durant molts anys. Era una necesidad para el Club de Fútbol Barcelona. Y ya en el año 51 y 52 se hablaba y se deseaba hacer un campo. El pressupost final va ser el següent. Obres: 228.066.935 pessetes. Terrenys: 37.137.208 pessetes. Il·luminació: 13.544.000 pessetes. Zona esportiva: 1.803.000 pessetes. Arquitectes i permisos: 7.537.000 pessetes. Total: 288.088.543 pessetes. El pressupost inicial presentat a l'empresa constructora al juliol de 1955 era de 66.620.000 pessetes. El 24 de setembre de 1957, dia de la Mercè, va ser una jornada brillant. El Barcelona ja tenia el seu estadi per 93.053 espectadors. Franco no va voler assistir a la inauguració, tot i que en un principi havia previst la seva existència confirmada amb un telègrama a la directiva blaugrana. Va delegar la seva visita en el somrís del règim, José Solís Ruiz, i en Juan Antonio Elola Olaso, delegat d'Esports. Ells van suportar estoicament les diferents actuacions folclòriques, els cants dels cors de claver i l'Orfeó Català i una monumental sardana ballada per 1.500 persones. Però el plat fort era el futbol, i el Barça va buscar un rival fàcil, una mena de selecció de Varsòvia que era en realitat un compendi de jugadors polonesos del Legia i el Guàrdia. Tot i així, els tècnics no ho veien clar i van manegar el partit segons recorda l'entrenador de l'època. Jo recordo que el Sant Dia em va venir a veure a la nit, abans del partit, i em diu, escolta, tu, diu, ja saps el que passaria si marquessin primer els altres a la inauguració del camp? Dic, home, Pep, no sé què podria passar, algú gros no, una altra guerra tampoc. Diu, no, diu, has de mirar per tots els medis tu que coneixes aquesta gent,
de que el primer gol en l'estadi el marqui primer el Barcelona abans que els altres. Aleshores la feina va ser meva per poder convèncer a l'Ukrančić, que era el que portava l'equip polac, que era un intermediari de futbolistes i equips estrangers que estava a París, que jo ja el coneixia, i li vaig haver de dir, dic, mira, Julius Ukrančić, dic, seria terrible que el primer gol en el nou camp del Barcelona el fes l'equip contrari. L'hem de fer nosaltres, arregla com vulguis. Diu, hombre, esto costará quizá un poco de dinero, tal i que igual, dic, que costi el que vulgui, però hem de marcar primer nosaltres. D'aquella manera, Eulogio Martínez es va convertir en el primer golejador de l'estadi en un partit que va acabar guanyant el Barcelona per 4-2.